Hola, em dic Guillem i faig 5è i us llegiré el llibre de Wonder. Aquest llibre l'he triat perquè a mi m'encanta. El Jack, Will, el Julian i la Charlotte. Vam seguir el senyor Colet fins a una habitació petita que hi havia a l'altre costat de la taula de la senyora García. Mentre tancava la porta del seu despatx i s'asseia darrere de la gran taula, anava parlant, però jo no estava gaire pel que deia. Jo em mirava tot el que tenia al voltant i les coses que tenia damunt de la taula. N'hi havia que molaven molt, com un globus que flotava en l'aire i un cub de Rubik però fet amb miralles. Em va encantar el seu despatx. M'agradava el que hi hagués tots aquells dibuixets tan ben fets d'alumnes a les parets, emmarcats com si fossin importants. La mare es va asseure una cadira enfront de la taula del senyor Colet. I jo, tot i que hi havia una cadira ben bé al costat d'ella, vaig decidir quedar-me dret darrere seu. Com que vostè té una habitació per vostè sol i la senyora G no? Vaig preguntar. Què vols dir que perquè tinc un despatx? Vaig preguntar al senyor Colet. Acaba de dir que qui fa funcionar l'escola és ella, vaig fer. Ah, home, era una broma. La senyora G és la meva ajudant. El senyor Colet és el director de secundària, em va explicar la mare. I vostè li diu al senyor C? La meva pregunta el va fer somriure. Doncs no, em va dir el senyor Colet negant amb el cap. Ningú em diu senyor C, però em fa l'efecte que tinc uns altres noms que no sé. No ens enganyem, no és fàcil viure amb un nom com el meu, oi que m'entens? Vaig reconèixer que qui vaig riure perquè l'entenia perfectament. La mare i el pare tenia una professora que es deia senyoreta Colgros, vaig dir. Augi, va dir la mare, però el senyor Colet reia. Això sí que és greu, va dir el senyor Colet, fent que no amb el cap. Veus que no em puc queixar? Escolta, August, he pensat que avui podríem fer el següent. És una carabassa, vaig dir assenyalant el dibuix que tenia enmarcat darrere de la seva taula. Augi, rei, no interrompis, va dir la mare. T'agrada? Va dir el senyor Colet girant-se per mirar-lo. A mi també, i jo també pensava que era una carabassa, fins que l'alumne que me'l va regalar va dir que en realitat no és cap carabassa. No ho diries mai. És un retrat meu. Tu trobes que tinc tanta cara de carabassa, August? No, vaig contestar, tot i que estava pensant que sí. Quan somreia se li inflaven les galtes d'una manera que semblava una carabassa de Halloween. Al pensar en les galtes de la cara, vaig pensar que feia molta gràcia, les galtes del culet. I se'm van escapar una mica de riure. Vaig sacsejar el cap i em vaig tapar la boca amb la mà. El senyor Colet va riure com si m'hagués llegit el pensament. Jo estava a punt de dir alguna cosa més, quan de cop i volta vaig sentir unes veus a fora del despatx. Veus de nens, no exagero gens ni mica si dic que el cor em va començar a bategar literalment, com si acabés de córrer una carrera més llarga del món. Em van passar les ganes de riure de cop. El problema és que quan era petit no em feia res conèixer nens nous, perquè tots els nens que coneixia eren molt petits, també. El que més mola dels nens petits és que no diuen les coses amb mala intenció, encara que de vegades sí que ho diguin coses que et fan mal, però no són conscients del que diuen. Els nens grans, en canvi, sí que són conscients del que diuen, i això sí que no em fa gens de gràcia. Una de les raons per les quals em vaig deixar créixer els cabells l'any passat va ser que m'agrada que el serrell em tapi els ulls. M'ajuda a tapar les coses que no vull veure. La senyora García va picar la porta i va treure el cap. Ja són aquí, el senyor Colet, va dir. Qui? Vaig fer jo. Gràcies, va dir el senyor Colet a la senyora García. August, m'ha semblat que seria una bona idea que coneguessis uns quants alumnes que et seran companys teus aquest curs. He pensat que et podrien portar a fer una volta per l'escola, perquè coneguis una mica el terreny, com si diguéssim. No vull conèixer ningú, vaig dir a la mare. De cop i volta vaig veure que tenia el senyor Colet plantat al meu davant, amb les mans damunt de les meves espatlles. I es va inclinar davant i em va dir molt fluixet a l'orella. Tot anirà bé, Augi, són bons nois, t'ho prometo. Ja veuràs com estaràs bé, Augi, va xiuxiuejar la mare amb totes les seves forces. Abans que hi pogués afegir res més, el senyor Colet va obrir la porta del seu despatx. Passeu, nois, va dir. I aleshores van entrar dos nens i una nena. Cap dels tres no em van mirar ni a la mare ni a mi. Es van quedar al costat de la porta mirant el senyor Colet, com si la vida depengués d'allò. Moltes gràcies per venir, canalla, sobretot tenint en compte que l'escola no comença fins al mes que ve, va dir el senyor Colet. Ha anat bé l'estiu? Tots vam fer que sí amb el cap.
se'ns va de boca. Molt bé.